La fe no és res més que un sentit apofàtic d'aquesta plenitud. És a dir, no pot, la persona no pot romandre cega en les persones que accedeixen a la visió de Déu. Quan diem a la visió de Déu vol dir que la més mínima acció de l'Esperit Sant en el nus de la persona desenvolupa aquest sentiment de fe implícita que fa de que la gent ja no es pregunta res més ni va a cercar res més. És a dir, ja té el lloc on créixer. És a dir, la persona ha passat el llaberint inicial. M'explico el que estic dient? I això és fruit de, fixeu-vos bé, no de la imitació del Crist, sinó de viure dintre del Crist o deixar que el Crist visqui dintre de nosaltres. Això fa desenvolupar, és a dir, que la primera virtut que l'Esperit Sant aporta no és la fe, sinó que és l'esperança. Jo no entenc res, lògicament, però apoyat amb la tradició i amb els senyals que han deixat els qui m'han precedit, començo a intentar no fer discussions, discernicions lògiques de la meva relació o de la possible relació o de l'existència del transcendent. I en el moment que jo, per dir-ho així, estic sota l'aixopluc d'aquesta esperança, és quan d'aquí neix la fe. I quan fa de que aquesta plenitud faci que la persona ja no té cap necessitat en absoluta de cercar res, ni cap camí, ni cap via, ni cap no sé quantos, ni cap no sé què, perquè l'Esperit Sant omple tot el que hi ha, encara que sigui de forma intuïtiva. Encara que sigui amb aquest sentiment de seguretat. La gent, les persones, els sants que arriben en major o menor grau a tindre aquest sentiment de seguretat interna, de que és Déu qui viu dintre d'ells i no d'ells, ja no tenen mai més por a la mort, por a les circumstàncies d'existència, ni por d'allò que en deien abans l'infern. És la seguretat dels benaurats, d'aquells que l'Esperit Sant es manifesti a través d'ells. Fixeu-vos bé que és important el fet de dir, perquè a vegades quan estudiem teologia o estudiem el que sigui, tots anem amb la intenció de veure clar o de cercar aquella seguretat de que allò serà el que a mi em portarà a no sé què, no sé com, no sé res. No hi ha cap, fixeu-vos bé la rotunditat que us ho dic, no hi ha cap via, i quan dic via, amb el grau d'economia, és a dir, amb el grau del que podria ser la comparació d'un camí amb una, com se diu això, amb una... No, en castellà és atajo, però com se diu en català? Amb una drecera, és a dir, la revelació de Jesucrist és la drecera. I finalment qualsevol cosa que hi hagi anirà a tombar la drecera. Per això el Crist és tan rigorós quan ell contínuament diu i no deixa de dir jo soc Hodos, Zoí i què més? El camí, la veritat i la vida. Com se diu veritat en grec? Aletheia. És Hodos, Zoí, que Aletheia. Alicia, molt bé. I a part d'aquesta seguretat, que va bé que la tinguem com a final de curs, que comporta allò de dir no tinguem por. La vida espiritual, segons els pares, mai és inconscient. O sigui, mai és un atontament, mai és un estar perdut en una nebulosa i mai és allò que un perd el punt de referència perquè està en mans d'un gurú o de qualsevol
tipus de grup d'iniciàtic que el pot portar cap a un cantó cap a l'altre, sinó que en la sinergia teàndrica de l'home i de l'Esperit Sant, l'home sempre és conscient, per dir-ho així, i podríem dir, perquè entenguem el perquè és conscient, de que l'Esperit Sant esdevé el principi de la seva consciència. I aquest principi de la seva consciència el traslada, és a dir, el resitua, el posa davant de la realitat, aquella realitat que parlem en majúscula, i el fa sortir del món d'il·lusió. Clar, fixeu-vos bé, qui de nosaltres no té un problema a la nostra vida? Algú de nosaltres no té cap problema? Cap, petit que sigui, algú. Tota la nostra vida funciona allò, al tope guai del Paraguai o no? O, cuidado, vull dir, tenim necessitats, tenim desitjos, voldríem coses, i fem d'aquestes dues actituds, brallem, esgarrapem, no parem per aconseguir-ho, o ens posem com una bleda passiva dependenta i ens queixem de que tot allò que jo aspiro no hi ha res que tingui, però tampoc faig res per aconseguir-ho. Són les dues, és a dir, per un cantó és la ira i l'altre és l'ataràxia total. Ningú m'estima, Déu no em vol, el món no m'entén, no estic ple de res, tampoc faig res per estar ple, tot tindria que vindre per efusió de l'Esperit Sant, però l'Esperit Sant vol sinergia, no vol ataràxia ni passivitat. Però així no hi ha ningú que tingui cap problema. Fixeu-vos bé el que aporta la vivència de l'Esperit Sant, la pèrdua de la por existencial, de la problemàtica, és a dir, malgrat el que pugui arribar i el que puguem passar, realment la vida en Crist no es trenca. I la seguretat interna, veieu això, és a dir, és de conservació de la dignitat malgrat tot. Dic dignitat en el bon sentit de la paraula, Per als que viuen un món religiós de càstig i premi, s'acabó el castigo. Ho veiem? És a dir, l'infern té que ser contemplat sota la visió dels pares de l'Església, no com el fet de dir si no fes això vas castigar i no fas això, etc. I per l'altra banda, per dir-ho així, és una cosa que ens inquieta a tots perquè és a dir, la nostra ment lògica no entén la mort, com tampoc entén el naixement. És a dir, ens permetem, com que tenim la vida per davant, ens permetem pensar i especular, manipular el naixement. Perquè ens pensem que nosaltres som amos de tot això, que nosaltres això és quelcom de propi. Allà on se'ns escapa, i també intentem manipular, és en la mort, perquè tampoc entenem la mort. I fixeu-vos bé que el naixement ens fa por i la mort ens fa por. I està, jo diria, rescabalat d'Esperit Sant, una de les notes és la pèrdua de la por total i absoluta. No vivim, viu l'Esperit dins nostre. I, per dir-ho així, aquesta visió i aquest apropament que es fa gràcies a la intel·ligència nostra, evidentment, gràcies al discerniment, però fixament per no conceptualitzar les coses que el que fan és tancar el coneixement en el món lògic racional. Per tant, què ens porten aquests dos cursos que hem fet? La plataforma mínima per llançar-nos, com diuen això ara, a la nube, això que es va, doncs ara estem en aquesta plataforma que amb aquests coneixements, o dir, amb aquest desideriat, amb aquesta reflexió, ens permet pujar un esglaó més
cap a aquestes coses que són, podríem dir, serien l'aspecte que és l'interrogant, per dir-ho així, que és la vida amb la unió amb Déu, el antropoteantrisme, per dir-ho així. Diríem que, perquè ho tingueu, i pels estudiants de l'any que ve que faran primer o segon, que faran segon de dogmàtica, els hi hem afegit textos que els hi puguin ajudar a una mica a entendre tot això que estem dient. Per exemple, el fet de la unió de la naturalesa humana amb el nou Adam no és una visió teològica arcaica, arqueològica, podríem dir, que queda pels pares, sinó que, com sempre hem dit, tot el que es diu teològicament en el món ortodox, en el món dels pares grecs, és quelcom que està viu a la litúrgia. I, per exemple, tots aquells que heu pogut assistir a una celebració de Pasqua, al final de les matines, sabeu que surt un diaca, un capellà, que recita cara al poble el Logos catequísticos del nostre pare entre els sants Joan Crisòstom, bisbe de Constantinoble, on si es llegeix a poc, és una mitja plana, es veu que gràcies al miracle de la resurrecció del Crist, tots esdevenim un amb ell, i que no n'hi ha ni obrer de la primera hora, ni segon, ni que el que viu a Orient, ni que el viu a Occident, ni el que és això, ni el que és allà, ni el que és alt, ni el que és baix, ni el que és pecador, ni el que no és pecador. Pel fet de la resurrecció, per la baixada de l'infern de resurrecció, en el nou Adam, per exemple, tots els que heu assistit a una cerimònia de Pasqua i se'n diu la paraula Pasqua, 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 significa pas, però pas de la multitud d'hipostasis humanes, cadascú pel seu compte, amb el seu pensament i amb el seu rotllo, per dir-ho així, esdevenint per la Pasqua, esdevenint pel pas, una sola natura que es constitueix en nou ens eclesial, és la nova creació, i que té com a sol cap el Crist. És el revestiment de Crist. I fixeu-vos bé que això porta des del temps de quan era Sant Joan Crisòstom, algú se'n recorda? De 400 i pico, molt bé. Fixeu-vos bé que en aquesta litúrgia, el que és d'aquest any, és fet d'aquest temps, i el fet aquest era clar. Per això fixeu-vos bé que som molts cristians que no coneixem els nostres propis misteris, no coneixem les nostres vies d'iniciació i moltes vegades la vida que fem amb l'Església no fem vida en l'ens eclesial, sinó que fem vida a la nomenclatura eclesiàstica, en l'edifici, a la parròquia, a la comunitat. I esdevenim moltes vegades el que el Jordi diu Grenull de Benitier. Es decir, ¿por qué en Pasqua, abans de la nova creació, en la nova litúrgia, on que si us fixeu, ja no es canta Santo Dios, Santo Fuerte, Santo, sinó vosaltres que heu sigut batejats del Crist. És a dir, la litúrgia és vivent, tot té un sentit i que s'ha conservat, i que per tant tots disposem del material, el tenim entre les nostres mans, tot passa per davant del nostre nas i no agafem res, perquè realment, vull dir, hem perdut a vegades aquest sentit dinàmic d'engatxament, per dir-ho així, en aquesta naturalesa no única del nou Adam, que és la nova creació. Ho veiem, aquesta qüestió? I què és la nova realitat? Què és la realitat, per dir-ho així? Però fixeu-vos bé, dèiem, fixeu-vos bé, gràcies als pares grecs, tot encara en el món oriental, el món ortodoxe, teologia, text bíblic i litúrgia, tot està viu i tot està interrelacionat.
És a dir, no apareixen versos de Machado en un enterrament, per exemple. Poso un exemple. Ho veiem? O de l'Espriu, tanmateix. Sinó que apareix tot una sèrie de reflexió d'allò que està passant en un món que no el podem tocar amb les mans, però que no per això deixa de ser menys real. De totes maneres, això és una qüestió que està molt clara. Com menys present estem amb la realitat, no pretenguem que la nostra sensibilitat sigui capaç de poder copsar tot això com si anéssim a una plaça de braus i des de la barrera diem, doncs mira què fan ara. O mira, ara això, ho veieu, aquesta qüestió. Jo diria que la grandesa de l'experiència cristiana o estàs dintre i vius o tot passa com una pel·lícula on hi ha discussions estètiques, històriques, quan l'experiència mística és única i està més enllà, ho veieu, de qualsevol discussió de si això és així o això deixa de ser així, si això es fa així o això es fa així. El goig de Pasqua, el goig de passar a la realitat, a la nova creació, per dir-ho així, doncs seria el fet d'entendre per què la Pasqua és l'eix central de la vida litúrgica, per què és l'eix realment i per què després tenim l'ascensió per reflexionar el que passa i després tenim la Pentecosta per saber el que hem de fer. Per un cantó ja ho sabem que l'Esperit Sant davalla sobre cada una de les hipostasis humans, de les mils i mils d'hipostasis que hi ha en el si del nou eon de l'Església i que cada relació és personal i intransferible i única i que cada persona és una església completa, entera. Ho veiem, aquesta qüestió? I aquí és allà on realment, doncs, de la mateixa manera que ho veiem o que ho contemplem litúrgicament amb els logos catequísticos pel que fa a la unitat de Sant Joan Crisòstom, en aquesta acció de l'Esperit Sant i aquesta doble sinergia la veiem en l'ofici de genuflexió en les tres pregàries que es fan amb la porta tancada de l'Església on es fa la invocació fent una analogia del cenacle, és a dir, del lloc on estaven, on es fa la triple invocació a l'Esperit Sant. Val la pena de llegir-ho, de meditar-ho, etc. Si a més jo diria que no teniu, que algú no està massa endentrat en el món de la teologia litúrgica, el que sigui, és bo per entendre que què és el que fem, el que és el que es fa, que s'agafi l'anàfora de Sant Basili, l'anàfora que hi ha al centre de l'església de Sant Basili, i vegi exactament quin és el misteri que es desenvolupa i del qual participem. Perquè a vegades, si féssim la pregunta, què és ser cristià? M'explico? Què és seguir la tradició? És això, quedaríem meravellats de les respostes de cadascú que donaríem. Jo suposo que hi ha el misteri de la dona, de la mujer i de la madre, ja el teniu resolt, i aquesta serà la base de sortida de l'any que ve pels que ens apuntem.